Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. S'acosta Sant Jordi i és inevitable deixar passar aquesta diada tan bonica i tan primaveral que ens encanta i que celebrem tant aquí a Catalunya. Ara avui ho fem parlant de flors, perquè ja sabem, els llibres i les roses. I m'acompanya la Cefa de la floristeria Romeu d'aquí de la Rambla Nova de Tarragona. Floristeria emblemàtica des del 1905 oberts. Sí, sí, de 1905, el tiet de la meva àvia va obrir la primera floristeria i ara doncs, ja encara seguim. Cefa, em comentaves fora de càmeres, no?, fa una estoneta, que des dels 15 anys portes a la floristeria, per la qual molts Sant Jordis a les esquenes. Com es diu un dia de Sant Jordi? Molt, amb molta intensitat, molts nervis, perquè no pots fallar el client, no pots fallar la gent nova i molta feina. Quines són les expectatives per aquest 2024? Jo he comprat igual o una mica més que l'any passat, perquè la gent cada any ho celebra més i jo crec que cada any si fa bon temps i al caure en dia de cada dia pues hi ha més moviment perquè els bancs, oficines, tota aquesta gent que el fin de setmana pues, potser no ho celebra tant, aquest any al caure en dimarts pues, jo crec que serà un bon dia. De fet, és un debat, no?, que hi ha aquí a Catalunya, que hi ha gent que diu que Sant Jordi hauria de ser un dia festiu i hi ha gent que es manté que hauria de ser un dia laborable. Quina és l'opinió d'una florista? Home, jo comercialment és millor que, la gent, que no sigui festa, perquè si no la gent també marxa fora, però tindria que ser també festa. Home, si no s'acabaria convertint en un pont, potser. Sí. I t'anava a preguntar, clar, com us prepareu? Perquè entenc que és el dia que més flors veneu de tot l'any? El dia que vens més roses, sí. Flors, tot, ja tots sants, el dia de la mare, hi ha moltes diades. Però el que es venen més roses és el dia de Sant Jordi. Jo, individualment, amb les altres floristeries, n'hi venc unes 2.000, més les de color. Aquest any pues, seran unes 2.500. És a dir, que és un dels dies més importants pels floristes de tot l'any, no? Amb altres diades com Tots Sants, etc. Sí, sí, a més porta molta feina, perquè dius, vaig a fer 1.000 roses, però és que són moltes. És que, clar, les tens que pelar, les tens que posar a la bossa, el llaç, l'etiqueta, vull dir, és molta feina, però bueno, per això estem, per servir bé al client i que cada un agafi la rosa. Farem molts models, hi ha models al bàsic, però cada vegada la gent vol una rosa més... Cada vegada es venen més roses, no només vermelles, sinó de colors? La de color, sí, però la vermella és la que reina, no? Després la que fa les pètals groc i vermell, que és la catalana, i la de colors. Doncs, clar, i a part aquí a la floristeria Romeu, no? Dèiem que teniu 4 botigues a tota la ciutat i el dia de Sant Jordi on us podrem trobar? Pues a la Rambla, aquí al quiosc, a la floristeria de la Vall de la Rabassada, a la carretera del cementiri, a la plaça Verdaguer. Comentaves que heu comprat 2.000 flors, una mica més que l'any passat, no? No sé si l'expectativa és vendre-les totes. L'any passat les vaig vendre, espero que aquest any també. Sí, sí, 2.000 jo, eh? Després som tot família, però cada una fa la seva provisió. A quin preu podrem comprar les roses? Pues n'hi haurà de 4, 5, 10, 15, 20 euros, és que és el que et deia. Vull dir, la gent cada vegada vol una rosa diferent, amb flor seca, amb fulles, amb sac, ja no el típic envoltori de plàstic. Tot i que portis tants anys dedicant-te a les flors i tants Sant Jordis a l'esquena, com comentàvem al principi, continues sent una diada que vius amb una il·lusió especial? Sí, sí, perquè és un dia molt bonic, que tothom et ve a veure, tothom veus la il·lusió que... tria la que vulguis, veus les parelles enamorades i que aquest dia pues, bueno, se celebra molt i fa molt d'alegria. Parelles i no parelles, no? Que també cada vegada més els pares compren roses a les filles, els nets a les àvies i acaba convertint-se en la celebració de l'amor en general i no només de l'amor de parella. Sí, per també quan ve un nen que diu vull una rosa per la mare i dius veus que mono i, o inclús ara ja les noies ja regalen més roses, fan al revés.
La compra el llibre i ella regala la rosa a l'home. Ara això també doncs, és molt bonic. Doncs avui hem conegut aquí a la Furgo com es prepara una floristeria per un dels dies més importants de l'any, el Sant Jordi, on, com ja sabeu, moltes roses i molts, molts llibres. Moltíssimes gràcies a la Cefa de la floristeria Romeu i ens veurem ben aviat a la propera Furgo. Adeu, adeu!